Fot-li la polla al cul, inútil xumaconys. Degenerat. Calla! Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia doneu-nos, Senyor, en el dia d'avui. Perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que caiguem en la tentació. Ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Defenseu-me, Senyor, en el vostre nom. Amb el vostre poder defenseu la meva causa. Homes d'orgull s'han alçat contra meu i homes violents atempten contra la meva vida. Però el Senyor és el meu salvador i ell vetlla per la meva vida. De cada mancança me n'ha deslliurat. Glòria al Pare, al Fill i a